A les ciutats van néixer la política i la democràcia. Espais de convivència i diàleg generen oportunitats i tenen la capacitat de transformar les relacions i les interaccions socials. Els ajuntaments són les institucions més properes als ciutadans. Per tant, són les que més incideixen en la seva qualitat de vida. Per implementar els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, es compta amb el lideratge de les administracions locals i regionals que elaboren els seus propis plans d'accions, anomenats agendes urbanes. Catalunya està redactant la seva, l'Agenda Urbana de Catalunya. Des de la seva creació, l'Institut Català del Sòl és l'eina de la Generalitat per donar suport als ajuntaments en matèries d'urbanisme, habitatge i gestió del sòl, d'acord amb l'interès general. Les ciutats repartides pel territori català proveeixen de tota mena de serveis als ciutadans amb una lògica de proximitat. Per donar aquests serveis calen infraestructures. A través d'encàrrecs de la Generalitat, l'Incasòl construeix equipaments públics que ajuden a enfortir la xarxa de pobles i ciutats. Però, sobretot, ajuda els ajuntaments en una de les seves grans responsabilitats, l'ordenació de l'espai urbà i el seu territori dins els límits municipals. Com s'ordenen les ciutats? L'estructura urbana es defineix a 3 nivells. L'estructura viària, que ordena la mobilitat, connecta la ciutat amb la xarxa territorial de carreteres i defineix les illes que després tindran diferents usos. El carrer és el primer espai públic de la ciutat. Permet el pas d'infraestructures i el seu disseny pot incorporar arbres o enjardinaments. El segon element són els equipaments. Proveeixen de serveis al ciutadà i se situen en sòl públic. La seva distribució equitativa és una garantia per mitigar les desigualtats i garantir la cohesió territorial. El darrer element que defineix l'estructura urbana és la xarxa de parcs i jardins. És clau perquè té la capacitat de connectar l'espai públic amb el paisatge que envolta la ciutat i transportar salut i biodiversitat. A partir d'aquesta estructura bàsica de la ciutat, cal ordenar els usos privats del sòl i ordenar les edificacions. Els ajuntaments també han de preveure la quantitat d'espai que necessiten per a créixer en el futur. L'urbanisme cada vegada és més complex i implica a més àmbits. Catalunya té 946 municipis, de mides molt dispars, 66 ciutats de més de 20.000 habitants, 484 pobles de menys de 1.000 i 336 micropobles de menys de 500 habitants. N'hi ha que tenen una mínima estructura administrativa i que representen quasi el 35% del territori i només el 2% de la població. Per garantir la lògica territorial davant d'aquesta fragmentació, la Generalitat fa plans supramunicipals coordinant diferents municipis. De vegades, la complexitat és causada per la quantitat d'actors implicats a un sol espai o projecte o per la presència de grans infraestructures. El repte també pot ser de caràcter social. Ajudar els ajuntaments a afrontar reptes costosos i de gran complexitat, com la remodelació de barris sencers d'habitatges, i fer-ho de manera propera als veïns amb oficines en els mateixos barris. La participació dels veïns pot ser clau per entendre la complexitat dels futurs projectes urbanístics o per remodelar els espais urbans. Implicar els ciutadans en la transformació de la ciutat fa que la gestió municipal sigui més transparent i eficient i s'afavoreix l'arrelament de la població. Hem d'educar en la participació des de l'escola. Entendre el significat del bé comú, la diversitat i el valor del que és públic. L'Incasòl és una empresa pública que neix amb vocació de servei i que només té sentit en funció de la seva utilitat i responsabilitat social. Per això, dona suport a projectes culturals, educatius o de caràcter social. Governar la ciutat és una tasca cada cop més complexa i la revolució digital pot ajudar-nos a fer que la gestió municipal sigui més justa, democràtica i eficient.
Si fem servir les noves tecnologies amb responsabilitat, revertiran en una societat encara més implicada en la millora del futur dels seus pobles i ciutats.